Aquí trobem el càmping La Borda del Pubill. Anem a fer un partit de futbol. És molt difícil el partit de futbol. Per què? Queden els temps del Sant Germain. Quan els tenia... Jo pujo aquí des de fa com uns 20 i pico d'anys i bueno, anava... Bueno, he anat llogant apartaments per la zona i tal, fins que vaig conèixer el càmping. I vaig veure que aquí pues, podia vindre tant a l'hivern com venia, com a l'estiu, a fer pues, moltes activitats, com excursions, pots anar als llacs, pots anar al Pla de Boet, és tot molt verge, no està gens explotat. Tenim les dues opcions, tenim l'opció de fer coses en família i també tenim l'opció en cert moments de deixar els nens amb alguna activitat dirigida i nosaltres poder fer alguna cosa per nosaltres o simplement pues, descansar o el que sigui, amb la qual cosa bueno, també s'agraeix a l'estiu poder tenir també algunes parcel·les per nosaltres. No? Vaig andar. Patxanga, sa vida és només patxanga integral, de no s'activotin els músics de jazz. Patxanga per tu, patxanga per tots, matat en l'altura d'aquests estalons. Hi ha dies que sí, hi ha segles de no. Ara anem a fer rafting, que és l'esport estrella d'aquí de la comarca, del Noguera Pallaresa, i, bueno, i de quan en quan en fem i ens agrada molt perquè ens dona moltes emocions. Bon dia, nois. Com esteu? Molt bé. Benvinguts. Gràcies. Benvinguts a Rockroy. Tenim activitat de rafting. Aquí ens vam equipar. Us donarem tres peces de roba, us donarem botes, peto i jaqueta de neoprè. Val? I ens equiparem amb casc i armilla salvavides. Sí? Pujarem fins a Llavorsí i sortirem des de Llavorsí. Jo em dic Jaume, soy el vostre monitor, ¿vale? Faré una mini explicació de com funciona això. Primer de tot i més important us explicaré què és el tema de la pala, ¿vale? Cadascú tindrà la seva pala, ¿vale? El que hem de vigilar és amb aquesta part d'aquí. Crec que nosaltres li diem la T, d'acord? Important, no deixem anar mai aquesta mà. Que volem avisar el company o que volem agafar i tirar-me algú a l'aigua, utilitzem sempre l'altra mà, d'acord? Per què? Generalment la gent acostuma a fer això. I ara que s'assuste, ah, pum, si això pica els dents, ens podem fer molt mal. La remada és molt senzill, ¿vale? El que hem de posar és intentar posar la pala el més vertical possible i, molt important, sisplau, la fulla dintre l'aigua, ¿vale? Això de... a l'aire no funciona gaire bé, ¿vale? Hem de posar la pala dintre l'aigua i empenya fort enrere. La pala dintre i fort enrere. Ens col·locarem dues persones aquí al davant i dues persones al mig. Els de davant seran els capitans. La feina dels capitans, important, és marcar la remada. Diguem-ne, una coordinació i un ritme. Com ho farem? Mitjançant les meves instruccions, que seran endavant, enrere i stop. Bé, nois, veniu aquí primer, sisplau. Que el que hem de fer és posar-vos el xaleco. Morem la fulla endavant, la posarem dintre l'aigua, empenyarem enrere. Nosaltres ja fa, què, 7 anys que estem aquí, sí. I encara hi ha molts llocs que no hem anat. A més, cada estiu descobrim alguna cosa nova, algun entorn que no coneixíem, algun poble abandonat o algun pla o un llac o... bueno, i el bo és això, que jo crec que aquí hi ha moltíssimes coses i per tot tipus de gent. Nosaltres ja fa anys que ens agrada pues, aprofitar, per exemple, l'herba, s'ha tallat l'herba, la gespa, o, per exemple, la fulla que es treu a la tardor, no? Una cosa que no s'aprofitava, doncs ara el que fem és el procés de que aquí està, quan s'acaba de tallar el césped o la fulla que s'acaba de treure del càmping, aquí tenim, quan està en procés de descomposició, que ja s'està fent la terra vegetal, i allà al fons tenim ja una terra boníssima que serveix doncs,
per les plantes o per la resembra. Tot es torna a fer servir. És una manera d'estalviar molts diners i pues, ser sostenible.